No n'hi ha oferta d'oci a Silla, no sabem on anar, tenim que agafar el cotxe, tenim que traslladar-nos i no tenim pubs, no tenim discoteques, no tenim puestos per a fer concerts. No, jo sí que n'hi ha per a fer concerts, que pas que no hi ha concerts. I què fem els joves? No podem fer res, tenim que emigrar, això no és mar. Hem de guanyar el carrer, necessitem tornar a tindre activitats, cine d'estiu, concerts... Volem polítiques de joventut, de qualitat i valentes. No volem el que tenim ara.